Bueno, avui tornem a estar aquí amb les notícies d'última hora. Estem aquí amb en Xevi. Sisplau, Xevi, explica'ns què ha passat. Sí, ens estem aquí a Ucrània. Bima! Hòstia, hi ha bombes aquí. Cago en la saca. Bueno, estem aquí refugiats en un metro, cauen bombes a dalt, no sé pas què passa. I bueno, hi ha militars ucranians aquí infiltrats. I els nens juguen a futbol aquí al metro. Els pilots també s'han unit i ara tots juguen a futbol, fan partits, i fins i tot s'ha muntat una lliga amb els punts que apunten amb trossos que troben al terra de llapisos, de ceres i altres coses apunten els resultats de la lliga. De moment va guanyant els kenxos, que són els primers. També alguns militars russos s'han decidit baixar i unir-se a la festa, no? Com se'n diu, els militars russos han deixat les seves armes a fora, han baixat amb els tancs fins i tot al metro per jugar a tanc futbol, però les votacions han dit que millor jugar amb el peu. Els militars també estan jugant i de moment van quarts a la classificació amb 10 equips. Tots els nens estan molt emocionats i hem pogut entrevistar un que el seu nom era Arnau, Arnau, que deia: yo la verdad disfruto liga, yo en mi casa no teníamos balón, ahora aquí tenemos, yupi, qué bien se está aquí, estoy muy contento, visca, visca! Malauradament, doncs, no sabia parlar català, però ens ha demostrat que allà s'hi està de mare, s'hi està excel·lentment bé. Doncs això demostra que en Putin, doncs, sembla que està fent feliços els nens que no tenien pilota a casa seva, per almenys. Bueno, doncs, moltes gràcies, Xevi. Ens veurem en una altra. I ara anem cap a una altra notícia. La mar d'en Sanet Fluix.